El Prat d'Esbarjo. El camí és una ruta social i cultural, un recorregut senyalitzat per recórrer caminant als Països Catalans. Perquè la guia de Cardedeu la fem amb les aportacions de la gent i de les entitats del poble. La guia que es vol crear per il·lustrar el pas del camí per Cardedeu es farà amb la participació de totes les entitats que vulguin col·laborar-hi. En aquesta primera reunió van participar-hi els geganters, la Unió de Botiguers de Cardedeu i el Centre Cultural Islàmic Mesquita Al-Adam, que van proposar llocs per on podia passar la ruta. El camí vindrà de la Garriga i passant per Corró d'Amunt arribarà a Cardedeu. Després anirà fins a Corró d'Avall i arribarà fins a Granollers, d'on continuarà fins al Maresme. Dintre de la ruta de Cardedeu es van proposar llocs com la Font dels Oms, l'edifici de Televisió Cardedeu i els instituts, el Parc dels Pinetons o la Serreta, entre d'altres. Qualsevol entitat que vulgui sortir o col·laborar amb la guia pot enviar un correu a pasmonseny@elcamí.org.